Hola, què tal? Avui us porto, en lloc d'una manualitat, una activitat molt senzilla de realitzar a casa que serveix perquè les criatures puguin crear connexions neurològiques que els hi permetran agafar més destreses en direcció cap a les matemàtiques o al llenguatge. Es tracta de la classificació i la seriació de colors. Jo he agafat un paper, l'he retallat i l'he dibuixat rodones. Podeu fer-ho simplement pintant els colors. I aleshores, l'activitat en si consisteix en agafar pinces de colors i posar-les en el lloc pertinent. Que no teniu pinces de colors, podeu dibuixar un puntet. Aleshores, fent les seriacions i les classificacions, permetem treballar el llenguatge, treballem els colors i permetrem treballar també l'ordre. Primer taronja, després verd, una altra vegada taronja, un altre verd i un altre taronja. Espero que ho realitzeu. Les criatures s'ho passen molt bé fent això i realment és una aportació molt bona cap a les seves habilitats. Espero que disfruteu. Fins un altre dia.